A Aigües de Barcelona treballem braç a braç amb els nostres proveïdors, fent equip, creant sinergies i compartint coneixement per contribuir al progrés social i econòmic. Impulsem el desenvolupament sostenible de la nostra cadena de valor, incorporant criteris de sostenibilitat, tant socials com medioambientals, en els nostres processos de contractació, en les compres socials i de proximitat, i, en definitiva, en tot allò que fem des d'una governança compromesa. La sostenibilitat és un dels nostres pilars fonamentals, ho integrem amb la neteja i aquest fet va ser valorat positivament per al nostre client Aigües de Barcelona en el procés de contractació. Aigües de Barcelona busca sempre els millors proveïdors i, per tant, té un procés d'homologació rigorós i estricte. Fa molt temps que gaudim de la confiança d'ells i, per tant, pensem que estem fent les coses bé. En el marc del desplegament de l'estratègia de transparència, diàleg i proximitat d'Aigües de Barcelona, vam dur a terme la jornada de proveïdors, al març del 2023, amb l'objectiu d'identificar i compartir les millors pràctiques i detectar conjuntament els principals riscos i vulnerabilitats dins de la cadena de subministrament. La trobada l'any passat fou sobre la resiliència del subministrament, després d'uns anys complicats amb el Covid i la guerra d'Ucrània. La jornada serveix, primer per veure com pensa i quins són les inquietuds d'Aigües de Barcelona, però també te permet veure l'enfoc estratègic d'altres empreses, fer networking, tenir un diàleg tranquil i transparent en el marc d'una jornada on estàs distès i al final del dia dius, bueno, això ha estat bé, ha valgut la pena. Ens aporta la possibilitat de treballar amb empreses amb les que compartim valors i amb les que estem alineats per construir una societat millor. Seguirem promovent entre tota la nostra cadena de valor la transparència, el diàleg i les aliances, per tal de contribuir a una societat més sostenible.